Bé, per l'Ajuntament de Puig-reig, aquest any realment és un fet important reprendre la normalitat en la 13a Festa dels Templers, perquè, com ja sabeu, l'any passat va ser una festa de caire més local, encara que ja vam fer un pas endavant en certes coses, no? Llavors, aquest any sí que ja fa molt temps que treballem perquè tothom en pugui gaudir d'aquesta normalitat, eh? Llavors, no només és la normalitat de la festa, sinó que és la festa potenciada. Tindrem tot d'espectacles i actes que seran per tots els públics, però que sobretot el que faran és doncs donar relleu a aquest passat històric del nostre poble, que va ser quan hi va haver la comanda templera aquí a Puig-reig, que ens donen doncs la visió del Puig-reig del segle XIII, amb tots els documents que hi ha escrits a diversos arxius a nivell de la corona catalano-aragonesa. I el que pensem és que hem preparat una festa on tothom s'ho pugui passar molt bé, com d'altres anys, no? Que hi hagi activitats per la mainada, que hi hagi dansa, que hi hagi música, que hi hagi foc, ja de tot. Però sobretot el que hem fet aquest any ha sigut la participació de moltes i moltes entitats del poble, perquè el que volem és que esdevingui la festa de poble. Segurament que aquest any seria la consolidació doncs d'aquest fet, no? Perquè tot el que és la visita teatralitzada darrere el castell amb escenes medievals, doncs agafa molta més força amb la participació de gent de les entitats i també gent a títol propi que han volgut participar. Llavors, l'esforç de l'Ajuntament, tant amb recursos i amb publicitat, doncs va encarat això, a donar aquesta visibilitat al poble del fet històric dels templers a Puig-reig, però sobretot doncs d'aquesta jornada lúdica i que sigui una festa participada per un munt d'entitats de Puig-reig. Són dos dies perquè és dissabte i diumenge. Ja comencem amb activitats al matí i fins a la nit, i el diumenge també hi haurà activitats al matí. Sí, des del folk, des de l'escola de música, els Diables i moltes altres persones que s'han volgut sumar doncs a fer aquestes escenes, no? Que s'han preparat els vestits, hi ha un altre grup que s'ha preparat unes danses que fa temps que ja han preparat, es busquen quin tipus de danses, es busquen quin tipus de roba portaran. És això, que no només és un moment puntual, sinó que hi ha hagut una feina darrere, que l'únic que volem és que la gent vingui, que vingui de tot arreu, a conèixer-nos aquest cap de setmana aquí a Puig-reig, perquè segur que s'ho passarà molt bé. Bé, tot és cultura, no? Perquè l'arrel ja és doncs aquesta tradició de templers. Però sí que, per exemple, aquest any introduïm una conferència que és el dissabte, doncs, per començar a la tarda, que és del Jesús Ávila, que és un gran estudiós dels templers, i doncs que ens farà una conferència sobre els castells templers a Catalunya. Ja el vam tenir aquí fa uns anys i aquest any doncs repeteix, doncs li hem volgut donar doncs també aquesta part cultural a tota la festa, no? Igualment, com ja ha fet d'altres anys, doncs el Fernando Esquerra i el Xavi Carpi, Díaz Carpi, ens parlaran el diumenge a les 12 doncs de les pintures de templeres doncs a l'església romànica. Val a dir, recordem que l'any passat vam poder editar un llibre a l'Ajuntament preciós amb aquesta informació, no? Doncs que a través de tot el seu estudi ells diuen que aquestes pintures, pel tipus d'iconografia que és i per tot el context doncs, que les van fer els templers. Així es va quedar demostrat amb l'exposició que es va fer al Museu d'Història de Catalunya el 2018 dels templers, que
era una de les úniques peces que hi havia exposades de pintura de Catalunya allà al museu, no? Encara que hi ha d'altres autors que diuen que això no està tan clar que sigui així, nosaltres creiem que sí, i per això vam publicar aquest llibre, doncs, que dona una visió clara, doncs, que van ser els templers que les van ordenar i que per això estan pintades de la manera que estan pintades. De les dues serà l'església romànica de Sant Martí, d'aquí Porreig. Què es farà? Bueno, seguirem una mica la dinàmica de l'any passat, i recollint activitats que fèiem els altres anys, com podien ser les visites al castell, a la casa, activitats, jocs medievals per la mainada, tindrem doncs, el campament, tindrem lluites medievals, o sigui, de templers, de gent d'altres èpoques, com poden ser els almogàvers, per exemple. Intentarem recuperar l'assalt al castell. De moment tenim uns quants recreacionistes que ens han dit que sí que poden venir, tot i que és un any d'impàs i bueno, no, la calor també, penseu que quan portes 30, més de 30 quilos a sobre, amb aquesta calor la gent es retreu una mica, però bueno. I després, doncs, moltes activitats, com fèiem anys enrere, que mentre la gent doncs passava pel recorregut de la fira i pujava del castell, doncs hi anaven ben accions, trobaves doncs un leprós o uns pobres o... I doncs contínuament hi haurà activitats i serà l'únic que serà més reduït a l'espai temps, no? Començarà el plat fort, començarà a les 6 de la tarda fins que ens encansem de la nit i l'any demà doncs farem lo típic que hem fet sempre, que és la xerrada sobre les pintures romàniques a l'església, alguna visita, una mica d'esmorzar i acabar de passar el dia amb els jocs medievals. I aquest any també recuperem el tir amb arc, que feia 3 anys que no el teníem i aquest any l'hem pogut tornar a incorporar. També hi havia el nomenament dels templers. Sí, però després de canviar-ho diverses vegades de lloc i d'horaris i d'allò, ens vam donar compte de que, bueno, potser més endavant, quan faci, doncs jo que sé, la 15a edició, farem una altra cerimònia d'iniciació, però amb més gent, i poder tornarem a esperar el 20è any. Posar-ho cada any era carregós i vull dir, era un acte que va començar de més a menys, no? Doncs, per tant, potser cal reorganitzar-se. El tema de la fira de la gastronomia, què penseu que farem aquest any? Bé, el que vam parlar a la comissió organitzadora, vam parlar que la tiraríem endavant. Vull dir, no sé com està, jo no ho porto, crec que ho tenen embastat, però no et puc dir ara mateix res. Suposo que la setmana que ve ja sortirà el programa de la gent dels restaurants que s'hi hagin volgut adherir. I, per exemple, aquí doncs, la gent podrà, a la fira, hi haurà fira, hi haurà parades, com cada any? No, no hi haurà parades perquè si reduïm el format, que és de les 6 de la tarda fins al matí de diumenge, les parades no tenen massa sentit perquè tenen un cost, que han de venir per al dematí, no tens gent fins a la tarda, és una mica més, saps? Vull dir, amb ells no els hi surt de compte. Si fas una fira com fèiem de divendres a diumenge a la tarda, aleshores sí, però pels organitzadors és un llastre massa gran. Bé, a la Festa dels Templers està esdevenint ja un projecte de poble en el qual diferents entitats i diferents persones a títol individual participen d'aquesta festa. Quan un projecte es converteix en projecte de poble és quan esdevé una festa realment amb participació ciutadana, que és l'objectiu final d'aquest tipus d'esdeveniments. Primera, per la recreació històrica, per explicar uns esdeveniments que van succeir a l'entorn de la vila de Porreig. I per altra, aquest projecte engrescador de sentir-se partícip d'explicar la història del teu municipi. Bé, aquest any ja hi ha unes novetats interessants. Per exemple, vull destacar que ja hi ha un grup de noies que estan assajant danses gitanes, danses cíngares, que debutaran aquest any. I aquestes mateixes noies també faran un ritual de bruixeria durant el recorregut nocturn.
Això no deixarà ningú absolutament indiferent. Jo crec que serà una de les cireretes en aquest recorregut que farem, que aquest any el titulem Mysterium, aquestes paraules llatines, el misteri de la nit, que convidem a tothom a gaudir d'aquest itinerari especial al voltant de les muralles del castell, que serà realment interessant. Parla'ns una mica de què podem veure, perquè, clar, hi ha diferents espectacles, diferents escenes... Sí, no ho desvetllaré tot, perquè si no ja no vindria. Ui, llavors no, el que ens interessa és que vingui la gent, precisament. Però sí que hi haurà moltes coses molt novedoses. Per exemple, aquest any veurem un campament de peregrins. Els peregrins, quan s'acostaven, que anaven en terres de peregrinatge, passaven per les viles i ciutats i quedaven allotjats. Això ho veiem en el camí de Sant Jaume, en el camí de Montserrat, per exemple. Doncs aquí aquest any tindrem aquest nucli de peregrins, que són unes 15 persones, que veurem la vida quotidiana dels peregrins quan estan... amb el seu hostatge. I això també serà un dels quadres de Mysterium. Però que aquest grup també participarà a la tarda i farà l'auca de cec, que això és una altra de les novetats. Sabeu que els cecs tradicionalment anaven de poble en poble i recitaven aquelles auques. Però aquest és un cec molt especial. És un cec que el que busca és el rei dels torrats, aquella persona que beu de la bota de vi i que ha d'estar entremig de la gent de Porreig. I segurament alguna persona de Porreig potser serà el nomenat a presidir aquesta cort carnestoltesca que portaria endavant tots aquests peregrins. Jo crec que això és una novetat interessant. N'hi ha més, de novetats. Novetats també tenim grups itinerants, hi ha un grup de música que repeteix d'any passat, que és els Joglars de la Terra, però que també faran un concert a mitja tarda. A la tarda d'entrada ja veureu que cada 10 minuts anem canviant d'espectacle i aniran rodant. O sigui que la gent, quan vagi a la zona, que podríem dir la zona central dels espectacles, on hi ha també habilitat l'espai per poder gaudir de la tarda assentat, o sigui, berenant o sopant, fent el trago, si vols tu, i també veient els espectacles. Hi haurà l'escenari central, però també hem habilitat un altre espai, que li direm espai d'actuacions, molt a prop del públic, o sigui, jugarem molt amb la proximitat, i tothom ho sentirà, això també és una novetat, o sigui que estarà tot absolutament amplificat. I llavors aquí hi ha diferents accions. Una altra que també és absolutament novedosa és que, inspirat en els textos de Francesc de Ximenis, que és aquell escriptor medieval i cuiner, ens explicarà de com ens hem de comportar a taula, perquè la gent de l'època no sap encara gaire com comportar-se a taula i ens explicarà com hem de fer. Llavors veurem les coses habituals. Evidentment hem de veure els templers, la comanda templera, com està i la vida habitual dels castells, amb els seus campaments de recreació històrica, que també podrà la gent circular i veure totes aquestes accions. I això serà durant la tarda. A la tarda també, tarda-nit, ja d'entrada a la tarda-nit, ja gaudirem de l'orquestra de l'Escola Municipal de Música. I mentrestant, tothom atent, perquè començarà el Mysterium, i el Mysterium aquest any tindrà un punt de sortida, que és davant de l'església romànica de Porreig. Allà hi haurà el punt, estarà molt ben ubicat i molt ben senyalitzat, perquè la gent sàpiga on té de sortir. Hi haurà sortides cada 15 hores al Mysterium, cada 15 minuts, perdoneu, si són cada 15 hores del dia, la Setmana Santa de l'any que ve encara estaríem aquí. Cada 15 minuts aniran sortint i nosaltres demanem que siguin uns grups d'unes 20-25 persones màxim cada grup perquè puguin gaudir realment de la nit. Llavors s'endinsaran en el món misteriós en aquesta nit, en el qual, com sempre, ja veureu, evidentment els templers hi seran. Potser aquest any, a més d'una bruixa, trobem un altre condemnat, o sigui que hi ha novetats, però no us la desvetllaré. Veniu i gaudiu de l'espectacle. Anirem avançant. Potser també hi ha algú que ens vol pispar alguna cosa i els templers intenten enganxar-lo. Després veurem els Misèries. Tenim la balma dels Misèries. Les remeieres potser també hi tornaran a ser. També hi haurà un grup de senyores que aquest any, en lloc de rentar, potser fan altres coses, que també les trobareu. Una novetat important és que hi haurà el burg dels oficis. El recorregut es fa més llarg, passa pel darrere i s'endinsa a l'interior del castell, i en la paret que hi ha lateral potser trobarem diferents oficis, com es construïa un castell, no? El picapedrer, i altres oficis, el ferrer.
també potser veurem els vescomtes del Berguedà, que són els pares de Guillem, que és el que acaba cedint el castell a l'Orde del Temple, i potser trobem algun capellà esbojarrat que ens exorcita o fa qualsevol cosa. Però tot això ho anem dient perquè teniu ara aquestes miques de cigaretes i així podreu anar fent córrer la veu. Aquestes són potser les fixes, per dir-ho d'alguna manera, però també hi ha accions itinerants. Això vol dir que si una persona fa un recorregut, però un familiar seu fa un altre recorregut, quan ho posin en comú, diran, i aquells que em van sortir a dalt? Diuen, no, a mi m'han sortit a baix. I això és important, també. O sigui que les sorpreses poden ser constants. Has parlat de que és un que cada vegada agafava més pes de poble, no? Com a valor de poble, no? Sí. Sí, això és importantíssim, és el valor de la festa. Si la festa la fa el poble, això ja esdevé una tradició per la vila de Porreig, i això és el que s'està aconseguint. A poc, cada any hi ha més incidència de participació ciutadana. Aquí hem d'agrair molt, per exemple, la feina de l'Associació dels Templers, que històricament han fet la festa del solstici, i han dit, hi ha un moment que nosaltres ja no podem abarcar més, i hauríem d'obrir-ho a tot el poble. I és quan han dit, aquí hem de ser generosos i obrir-ho. I realment hem de dir que l'Associació dels Templers han fet un oferiment fantàstic, perquè també tenen dret a que la festa és seva si són els creadors, i en canvi el que han fet és oferir-la a tot el municipi. Jo crec que això es anirà arrelant cada any més. Aquest any també una de les apostes fantàstiques, crec que serà ja, aquesta sí que és la cirereta de tot el pastís, és l'espectacle final. L'espectacle final és una aposta arriscada, una aposta davant de la façana del castell, un espectacle que jo us diria pluridisciplinar, perquè barrejarem diferents disciplines. El titulem Muralles Invisibles, però és que no us ho vull desvetllar, crec que aquí sí que heu de venir. Aquí heu de venir perquè és fantàstic. Però si fem córrer la imaginació, a vegades quan fem córrer la imaginació i acluques una mica els ulls, després en somnis pots arribar a veure coses que d'una altra manera no les hagueres vistes. I això és el que volem aconseguir, arribar a tothom i que vegin coses, però els hi farem obrir els ulls, en aquest cas.